dic, bueno, professor supertomàquet. Edat 159 anys. Tot el món. Superheroi. Doncs per mi el teatre és una manera de passar-s'ho molt bé, de conèixer gent, de gaudir, de disfrutar i de fer teixit social. Doncs amb molta il·lusió i amb molta energia, amb moltes ganes. Doncs la sensació és de que no serà l'última, és la primera però que n'hi haurà moltes més. Sí, bueno, de fet, vaig a tots els festivals que puc a veure infinitat d'obres de teatre.